La junta directiva de les Bars de Sant Cugat ha explicat que està buscant un local més petit, ja que el que tenen ara, de 500 metres quadrats i situat al carrer Vallès, necessita una reforma de 250.000 euros per obtenir la llicència d'activitat. Ara l'entitat busca un local més petit on hi hagi, com a mínim, una sala per fer el 90% de les activitats. La directora de l'Esbart, Imma Bové, ha aprofitat la roda de premsa per aclarir que l'actual junta plegarà, però no precisament pel tema del local. Arrel d'això, bueno, va sortir doncs, que la Junta plegava. Sí que és cert que la Junta plega, però no plega perquè hi hagi problemes amb el local, perquè si no hi hauríem plegat molt abans, sinó plega perquè fa 6 anys que estem a la Junta de l'Esbart, cada 6 anys s'han de convocar eleccions, estem fent el procés que correspon i creiem, a més, que ara és el moment de donar oportunitat, no? Que hi hagi una altra gent fresca, amb ganes de tirar endavant l'entitat. El període de presentació de candidatura ja està obert. Per donar la sensació de normalitat que regna a l'entitat, membres del cos de dansa han recordat que el 19 de juny hi haurà una actuació al Casalet de Valldoreix.